Senyores i senyors, jo no sóc racista. Sóc realista. I realista vol dir ser conscients de la situació que vivim a Catalunya. No, la pel·lícula per mi el que té de potent d'entrada és trencar el tòpic de que els immigrants no es volen integrar. Aquesta és una. O sigui, com mostra la pel·lícula, els immigrants parlen català, les nenes parlen català, és a dir, a la millor si els de primera o segona generació no aprenen el català, ho faran els següents, sempre i quan tinguem una immersió lingüística que funcioni tal com fins ara, que això és el que hem de mantenir, el que hem de lluitar, no? No tinc la veritat absoluta, és només un punt de vista, és una manera simplement d'enfocar les coses. Això no acaba d'encaixar. Necessitem certes qualitats. Que sigui blanc. No. No, però sí. Vostè no em vol donar la feina perquè jo sóc negre. Déu-n'hi-do, eh? Primer de tot, toca molt el temes com molt universals i molt viscerals, vull dir, la tolerància que s'ha dit, la hipocresia, però clar, aquests són titulars, no? Si mires la... Jo crec que és la cosa de tocar temes propers que tothom pot empatitzar i pot entendre, o pot imaginar-se, no? La grandesa de la literatura és una mica això, i del cine, amb la potència de les imatges, encara més. I són temes que tal com ha explicat venen de fets reals, com qui diu, no? I són situacions, no? Fins quan s'havia de castigar a un violador, no? És just que després de pagar la condemna el tornem a condemnar? I són preguntes, no? Reflexions, que jo crec que és el punt fort, és el punt fort al llarg de totes les tres històries. Se hacen pocas películas sobre esta temática, como muchas otras, pues cuando aparece una es como, hostia, una desintegración total, ¿no? Tanto la primera historia, como la segunda, como la tercera. Que esto está ligado al otro tema de la peli, que es la tolerancia, o mejor dicho, la intolerancia. Los miedos, es como que bueno, tienes tú un pequeño terruño y piensas que te lo van a venir a quitar, ¿no? Y bueno, yo creo que eso es completamente irreal, fantasmagórico, ¿no? Cataluña, mujeres, Cataluña. Vull que sàpiga que si guanya les eleccions, no caldrà que em passi fora. Me n'aniré jo mateix. ¿Cuánto hace que estás por aquí? 2 años. ¿Te gusta? Me encanta Cataluña. ¿Qué es lo que más te gusta? La gente. Es muy simpático. Hi ha hagut molta polèmica a internet i hi ha hagut... Bueno, han caigut pals de tot arreu, però com tu dius, ha sigut sempre gent de que no ha vist la pel·lícula, saps? Home, jo podria pensar que la millor la pel·lícula la podria sentar malament a 4 racistes convençuts, però no em pensava que tinguéssim entre tots la pell tan fina, no? Jo, la possible polèmica que hi pugui haver és si la gent, sobretot a Catalunya, s'ho premi en plan, ens estan dient que som racistes. Primer de tot, reduir-ho tota la cosa de racisme, quan són 3 històries i que parlen de la tolerància, si vols, o l'acceptació, o el perdó, o la comprensió, de diferents maneres, de diferents capes. És a dir, polèmica pot ser si tu et col·loques en plan que estan dient que aquí som racistes. Vull dir, aquí i allà i a tot arreu hi ha gent que pensa així. Malauradament, si vol. És una polèmica que al final se termina confundiendo, ¿no? Esto, el árbol por el bosque, ¿sabes? Es como mucha polèmica, que si el cartel tiene una bandera catalana, no sé qué, ¿sabes? Y que si el título es Cataluña, Uberales. Supremacía natural, un nou impuls creat per desfer la llibertat. Pots tancar els teus ulls, això no pot passar d'aquí. Però si vols ser feliç, el meu gran germà cuidarà de tu. El meu gran germà cuidarà de tu. A mi m'ha marcat perquè és
la primera que produeixo i això és molt diferent, és molt, canvia tot. No és el mateix que tu treballis a sou per una altra empresa i que d'alguna manera doncs, fas la teva feina i ja està, que tu pateixis per les qüestions econòmiques, un patiment. Però jo no havia fet mai d'empresari, sempre havia treballat per altres, no? I després a distribuir, i he descobert moltes coses del cinema que jo no sabia. Ha sigut un aprenentatge brutal. Perquè fins ara els personatges que feia, que podien ser immigrants o no, eren com molt... tenien com un enfoc una mica generalista, no? I aquí Ramon ha anat una mica més a la particularitat d'aquest immigrant en concret, el fet que parli en català com el parlo amb normalitat, és a dir, no fer-me fer accents, no fer-me massa bo per contrarrestar el punt negatiu que pugui tenir el fet de ser immigrant, no sé, això sí m'ha marcat. Jo estic molt satisfet de la moral de la pel·lícula, no? De la posta moral, del fet d'haver-la fet, no? D'haver-la... tenia un punt de no tenia res a perdre, o sigui, venia d'una segona pel·lícula que va passar desapercebuda, que no havia vist ningú, no tenia cap caché, ni cap expectativa, i en aquest sentit, a més ja no tenia cap jefe, no? O sigui, que tenia la llibertat total, i dins d'aquesta llibertat total, que absoluta, no? Només limitada pel factor econòmic, evidentment, he pogut explayar-me i realment m'he quedat molt a gust, molt a gust a mi mateix, en el sentit de poder dir la meva, no? I jo dic, bueno, ja he dit el que pensava, saps? I ara que sigui la gent que jutgi, no? Escolta'm bé, negre, aquí no ets una merda, m'entens? Molt abans que tu arribessis en patera, els meus pares, els meus avis, els meus besavis, els meus rebesavis van treballar aquesta terra i no permetrem que un grapat de micos ens vinguin a robar el que és nostre, t'ha quedat clar? Què hi ha? Eh? Digui, en català? No ho puc dir-ho. Què s'ho ha? S'ho ha de dir-ho en català. Fa bon llenya. Bé, faig una salutació als amics de la Finestra Digital i espero que aneu als cinemes a veure la pel·lícula Catalunya Barrales a partir del 30 de setembre. Doncs us convido a tots, els de la Finestra Digital, que veieu aquesta pel·li, que digueu si hi ha alguna polèmica i reflexioneu sobre aquestes polèmiques, aquestes possibles polèmiques. Un saludo a los colegas de la Finestra Digital.